Hola, jo sóc Andrea I jo sóc Laia. i estem benvinguts al nostre espai de llibres. I avui Laia ens va contar un poc del llibre En part, La fallera major. I qui és l'autora? L'autora és Fanny Grande. De qui són els dibuixos? Són de Ramon Pla i la veritat és que m'han agradat molt. De què va el llibre? Doncs tracta d'Empar, una xiqueta que vol ser fallera major infantil, però els seus pares no tenen ni temps ni diners per a fer el seu somni realitat. Aleshores, Empar ha decidit demanar ajuda a molta gent de diferents llocs per a que li ajude a reunir els diners per a ser fallera major infantil. I quin és el personatge que més t'ha agradat? El personatge que més m'ha agradat és la tia Consuelo, que és la veïna d'Empar i com la seva iaia, perquè les iaies d'Empar van morir fa temps i la tia Consuelo doncs fa aquest treball de iaia tan carinyós. I el que més m'agrada d'ella són els seus rotlles d'anís, que segons Empar estan boníssims. És una obra de teatre, veritat? Sí, i és molt fàcil de fer, ja l'han fet moltes falles, els xiquets i els majors segurament, i crec que els ha eixit prou bé, però no ho sé. Llegir teatre és fàcil? Doncs sí, només has de saber que el que està entre parèntesis. Has de saber per a què serveix cada lletra, cada tipus de lletra, perquè si no te lies. I fins així el nostre espai de llibres. I no oblideu llegir-vos Empar, fallera major infantil. Adeu!